Els itijocs són una bateria d'activitats interactives tipus test per exercitar els continguts treballats en els itineraris. Cada itijoc proposa partides aleatòries de 10 preguntes. Pots entrar als itijocs pel menú lateral del teu projecte o accedir des de cada itinerari a l'itijoc recomanat. Si vols jugar amb temps limitat, activa el cronòmetre abans de començar. Si cliques l'opció correcta, s'il·lumina en verd i puja el marcador. Si no, s'il·lumina en vermell i no puntua. Quan acabis la partida de 10 preguntes, pots fer una nova partida d'aquest mateix itijoc o bé tornar al menú principal. En el menú principal pots triar quin programa t'interessa treballar. Pots triar el contingut que prefereixis. També pots seleccionar-los tots o combinar els que prefereixis per crear partides múltiples. I en el menú principal també pots accedir a la superpartida. Hi trobaràs preguntes aleatòries amb tots els continguts del curs. T'hi atreveixes?